Aquest d'aquí sí, perquè és aigua. Sisplau, Mohamed està intentant parlar amb mi i el tinc molt a propet i no l'escolto. Què has de fer? El senyor s'hablava de professor amb 15 i tot el dia. Doncs vinga, no passa res. Aquí fa mantra, mira, m'està sortint. Està ràpid tot el costat. Sí, llavors, ara estic gravant. Ja fa molta estona que us he dit que estic gravant. Llavors, hi ha persones que estan parlant, que s'aixequen, tot això quedarà registrat. Llavors, quan foto la nota, si veieu un 4, direu, per què tinc un 4? Direu, per què no pares? Tots? Tots sencers? Sempre posa, a veure qui va estar altres. I sempre els últims 10 minuts, saps què podem fer? Agafar una càmera i mirar el que s'ha comportat malament. I així podem posar els comets. Llavors, a veure, el que tenim a sobre de la taula, si podeu, en un costaet, poseu el vostre nom. En algun, així en petitet. Aquest aquí de la taula, poseu en petitet d'algun lloc el vostre nom amb llapis. Amb llapis. Molt suau. Per què? Ho porta un costaet, aquí posa... Jo sí, ho faré gran. Amb un petitet, amb costaet, amb llapis. Qui ho mires de llapis. Vinga. Maxir, ho reparteixo jo mentre tu observes, val? Perquè si no et dona temps de... No! Ara fes el tranquil. Podem posar la illa i un pol. No sempre una sombra, Això? Ja. Vinga. A veure, ja ho sabeu. Data d'avui. Nom i cognoms, ja ho sabeu. Com ho fem això? Amb la màniga, perquè no tenim res. Vinga, nom, ja ho sabeu. Nom i cognoms. Deixa-la ir. No puc escriure. Fica-la. Llavors, ja... Així? No, vertical sempre. Sempre ho fem vertical. Això és horitzontal, així. Llavors, us poso la data. La data és 17 Ho tenim que explicar. del 12 del 14. Sí, i poseu de títol. De quin color és la tinta negra? Sí? Així ho fem. No. Sempre ho fem en vertical. Oi, pues jo l'he fet a Per què? Diu quants colors també. Sempre, a no ser que quan és un dibuix, sí que ho fem en horitzontal, però si no aquí posem el nom i el cognom i aquí posem la data.
No? Que es corregis els papàs. Me falten uns poquets, no us puc donar la nota. Perquè no tinc que tothom. Jo no hi era. Ja, has de fer un examen. Espera. Baixem. De quin color és la tinta negra? De quin color? Perquè quan hem començat era singular. De quin color és la tinta negra? I el primer que posarem us posa aquí. Què pensava abans de fer l'experiment? Sí. I és la primera pregunta que heu de contestar. Què pensava... Aquesta. Què pensava abans de fer l'experiment? Sí? Què pensava? De quin color pensava que era la tinta negra? Però no el que heu vist ara, Jo pensava que quedaria negra. Doncs fiqueu això. Bueno, vinga. Cadascú... Vinga. Doncs cadascú el que pensava. Sí? Sí. No, aquest és el títol. Llavors, copieu aquella pregunta d'allà i la contestem. Sí? Sí, clar. Sí, va. Sí? Agafi bé, si no, a veure si no ens pugen. Sí? Ja hi ha moltes, que estan funcionant. Molt bé. Ara després posarem una última. Però a mi em surt record i una sombra. Estem a més d'aquí, si t'arriba l'aigua. Ja, sí, ho he vist que la taula. Com sacarà aquesta? No hi ha que se miris. Llavors... Ai, aquesta no publica. Llavors, ja hem contestat aquest... Sí. Sí. Aquesta? Si no... Clar que l'hem de copiar. Què pensava abans de fer l'experiment? I contesteu a baix. No? El que vosaltres pensàveu. Ja està. Ara posem que hem, o hem, si voleu que hem, bueno, posem en plural, que hem observat durant l'experiment. Al tanto de fer cap errada ortogràfica en aquelles instruccions que són de còpia, Sí. A baix la resposta, després torneu a copiar la pregunta. Què hem observat durant l'experiment? Sí. Llavors, aquí hi ha una qüestió ortogràfica molt important, Ateneu. Experiment. No. Aquest hem porta a. Perquè som nosaltres. Hem observat. Si vosaltres aquí al davant poseu un nosaltres, este hem porta a. Sí? La A que l'hem de posar. Jo mentalment penso que hem observat. Qui ho ha observat? Nosaltres. Per tant, he de posar una A al davant de l'hem. Perquè si poso em sembla aquí. Em sembla que Batxil és el primer de tots els que hi ha allí, a les fotos. És que no em veig molt bé, però em sembla que és Batxil. Sí? A qui li sembla? A mi. Si és a mi, és a mà. Sense A. Si és a nosaltres és a nosaltres és... Sí? Perquè aquestes coses les he detectat, Mira, ja